la nostra roba ve de països asiàtics o d'Àfrica? Exactament no sé d'on ve, perquè a veure, sí que miro les etiquetes d'on ve, però ara actualment estic comprant molta roba de segona mà, ja no compro roba nova. Però sí que hi ha botigues que la major producció ve de països, sobretot d'Àsia, i d'aquí a Catalunya hi ha molt poca producció. Algunes venen de la Índia, del Marroc, de Xina... Ja no ens va bé la roba o no ens agrada. La majoria de gent que hem preguntat la reutilitza. La meva germana, que era més gran, em va passar la roba a mi. I tu la passaves? I jo no ho sé, suposo que ma mare la passaria. Jo la seva la passo. Quan li va petit el guiu també la passem. Quan ja no m'agrada o la dono o intento donar-li una segona vida i la converteixo en una altra peça de roba o un bolset o el que sigui. He trobat una persona que treballa en una empresa que fabrica la roba des del primer punt fins a l'últim. Jo m'hi fixo molt i a més, fins i tot he treballat en una empresa productora de roba des de l'inici fins al final, que vol dir que produïm el cotó i fèiem el fil i després fèiem el teixit i després fèiem les peces i, per tant, és una cosa que miro molt. Entenc que és perquè allà la gent treballa per sous més barats, cobrant menys diners i les empreses els surt més a compte produir allà i portar-ho cap aquí, encara que pel camí, doncs, no sabem mai què passa, no? Fins i tot quan està fet aquí, tampoc. Perquè el cotó pot estar plantat allà i el fil pot estar fet allà i és un misteri com es fa la roba. Mira, resulta que parlem de cotó només, per exemple, que potser és el que més hi ha. No, ja has deixat sintètic, ja saps que és sintètic. Però en el cotó hi hauria diferents plantes de cotó. Hi ha plantes de cotó que fan una fibra molt curteta, que és més baratet de fer, una planta de mitjana, no? Fibra mitjana i fibra llarga, que és la que podries fer fil més fi per camises més primetes, no? Però resulta que, clar, va pes el cotó, per tant pesa igual la fibra curta que la fibra llarga, va sempre pes perquè es fa en tonelades de teixit. Llavors surt més a compte fer fibra curta. El que passa que per fibra curta o fas roba molt gruixuda o fas roba prima, que quan la rentes en dues rentades es trencaria tota i desapareixeria. Llavors, perquè això no passi, i afegeixen un tant per cent que no surt a l'etiqueta mai, de coses química, bueno, plàstics, bàsicament, que són aquests que després sempre estan al mar però que ningú ho sap. Clar. I llavors, també per això, de fet, amb el temps i la rentadora es fan les coses perquè això marxa i llavors aquella cosa que t'anava ajustat comença a fer així. I és això el que passa. Però vull dir, ara aquí en el mercat on tu estàs, si vas a comprar un teixit no trobaràs cap teixit que sigui 100% cotó. No n'hi ha cap, encara que ho posa l'etiqueta no és real. No t'hi fies, no? No és real. No, és que no m'hi fio, és que després si tornessis a mirar realment, no és 100% cotó, perquè sempre hi han hagut d'afegir això, perquè hi ha fibra llarga, gairebé no es produeix, que és més cara, i pesa igual, per tant llavors l'han de pagar, però no hi guanyen el mateix marge. Uau. Això és un dels misteris del tot el procés aquest. Hem descobert que la nostra roba ve de països asiàtics o d'Àfrica! Hem trobat una persona que ha treballat en una empresa...